Hi ha dos reflexions sobre la desaparició de la Unió Soviètica que són molt importants. Una és la del senyor Putin i l'altra... Que encara no ha sortit en escena. No, encara no ha sortit. Ara t'ho anava a preguntar jo, i en Putin on és aquí ja? Ja sortirà. No, una és la del senyor Putin i l'altra és del senyor Xi Jinping. Totes dues fetes després, anys després, no? En Putin, a més, ho va fer públic. En Putin va dir que era el desastre més gran que havia ocorregut al segle XX. La catàstrofe total. És a dir, li va donar un to dramàtic, molt eslau, per cert, molt eslau. Això és una mica Tolstoi i Dostoievski, És una mica... Probablement jo crec que el desastre mundial va ser les dues guerres mundials. Va dir, el col·lapse de la Unió Soviètica va ser un gran desastre geopolític del segle XX. Sí, no? Això ho va dir l'any 2005. Sí, clar, posteriorment. Declaració històrica. Clar, perquè fèiem una lectura, no? Però... Clar, hi ha perspectiva, no? És una perspectiva, però potser té el to aquest dramàtic que dic jo. Home, que va ser un desastre, evidentment, però va ser un desastre per lo que va passar després, crec jo. No tant pel trencament d'un model que, des del meu punt de vista, no podia funcionar mai. Aquest és un. Ara veiem el que va dir el líder xinès, perquè el líder xinès, la seva exposició és molt més llarga. Ell diu que no pot ser que un país tan gran com la URSS, un país que ha desenvolupat una ideologia, una teoria política tan ben construïda com és el comunisme, un país que ha tingut uns lideratges per ell extraordinaris com són Lenin, Stalin, un país on el Partit Comunista era un partit realment sòlid, molt ben ordenat, un país on els militars estaven sota les directrius d'aquest partit, un país on no hi havia discussió ideològica, hagi acabat amb un partit d'enfrontaments, un país que ha anat cap al nihilisme, paraules textuals d'en Jinping, però el que més m'interessa a mi recordar ara aquí és el seu final, perquè ell diu, i de tot això s'ha de treure una moraleja. És a dir, en definitiva, jo he pres nota. A mi no em passarà. Ni més ni menys. Tu interpretes les paraules com vulguis, però està dient això.